El partit va iniciar-se amb molta tensió degut a la rivalitat entre els dos equips. Pocs minuts després de començar, el Cardedeu va marcar el seu primer gol. Aquest va augmentar la tensió entre els jugadors. Al minut 57, l'equip contrari es va marcar en pròpia porta degut a uns errors dels seus defenses. L'equip de Cardedeu, durant uns minuts, ho va tindre molt difícil per diverses ocasions de gol de l'equip visitant, però finalment van tornar a recuperar el seu joc, produint així el tercer gol, que va ser una errada del porter. Alguns jugadors dels dos equips no van poder aguantar la ràbia i van haver-hi diverses discussions. Finalment, el Bellavista Milan va marcar l'últim gol del partit en temps de descompte i l'àrbitre va xiular tres vegades, sinònim de que el partit s'havia acabat. Ens pot explicar la seva valoració del partit? Bueno, sabíem que seria un partit complicat perquè és un equip bastant fort físicament i nosaltres intentem jugar la pilota i sabíem que si no teníem la pilota doncs entraríem en el seu joc. La veritat és que crec que hem sigut superiors i a la prova està, no, el resultat. I quines expectatives té per aquesta temporada? Expectatives màximes. Com l'any passat vam estar lluitant fins al final, aquest any ho intentarem. De moment hem començat molt bé i és la línia que tenim que seguir.